programa de formació universitària per majors de 50 anys de la Universitat de Girona es va iniciar durant el curs 2005-2006. Va ser un encàrrec directe que es va fer des de rectorat al professor Josep Torrelles. I per això encara moltes vegades quan parlem del programa diem sempre el programa Josep Torrelles, perquè hem recollit molt el seu llegat i la seva manera d'interpretar-lo i ens sembla molt vàlid encara a dia d'avui. Dels èxits del programa és que els estudiants són majors de 50, però que assisteixen a classe o fan la vida universitària juntament amb els estudiants d'estudis reglats. I això ha generat un tipus de dinàmica que avui dia encara continua sent vàlida, interessant i molt suggerent. Per tant, si tens més de 50 anys, pots matricular-te en aquest programa i tens una oferta molt transversal d'assignatures. És a dir, que es poden fer assignatures de diferents graus. Els objectius d'aquest programa no són mai professionalitzadors. Tenen a veure més amb la formació al llarg de la vida, també amb aquest espai intergeneracional, amb aquesta dinàmica que hi ha entre professors, estudiants del programa, estudiants d'estudis reglats, membres de la comunitat en general, del personal. És a dir, aquest és un dels grans objectius, com també que sigui un espai de reflexió i també de canvi. Per nosaltres és un repte aconseguir mantenir tot el que té de bo d'aquest programa, que és molt, i si hi ha la possibilitat de fer-ne alguna millora, alguna ampliació, pensant en el futur i en els canvis de la universitat, doncs evidentment portar-ho a terme.